Més coses, esta setmana s'han complit els 6 mesos de l'alliberament de l'AP7, una de les reivindicacions històriques de la Comunitat Valenciana. La mesura ha beneficiat sobretot els residents de les zones costaneres, comprès entre Tarragona i Alacant, que des de fa mig any tenen una alternativa gratuïta per evitar vies congestionades com la Nacional 332. Però l'efemèride Teresa Violeta arriba amb assumptes pendents de resoldre, com són la falta d'accessos i la millora de la connectivitat amb altres vies. Sí, així és. És el cas del peatge d'Orpesa, on ens trobem ara, on el Ministeri té coses pendents. Este peatge està pràcticament desmantellat, però el Ministeri de Foment encara ha de fer ampliacions de carrils i millorar els accessos i la connexió a esta localitat turística de la comarca de la Plana Alta. Unes obres que estan pendents també en altres localitats de la Comunitat Valenciana, com Vinaròs, a la comarca del Baix Maestrat, i Oliva, a la comarca de la Safor. Les obres se centrarà a desmantellar els peatges que encara hi ha, els 8 de les comarques del nord. La resta, els de València i Alacant, ja estan pràcticament eliminats. El desmuntatge de les infraestructures implica també l'ampliació de carrils perquè els vehicles no hagin de reduir la velocitat en estos trams. Un exemple clar és este d'Orpesa. Os puedo decir que Castellón Sur sí que ampliamos, en Moncofa sí que ampliamos y aquí creo que también tocará ampliar. Una vegada alliberada l'autopista queden moltes obres pendents, entre les quals la millora de les connexions de moltes localitats amb l'AP7, com Vinaròs i Oliva. Con la calidad de turismo que hay aquí sería muy bueno el mejorar tanto la carretera como los accesos.